Ara és passar per l'Àgora de València, on d'ací no res arranca la segona sessió, la segona jornada de la Fashion Week, avui amb desfilades d'Àlex Vidal, Siglo Cero i Jaime Piquer. Allà tenim a Sònia Valiente. On està, Sònia? Bon dia, Xavi, què tal? Si ahir vos acostàvem tota la informació pràcticament a peu de passarel·la de la València Fashion Week, avui estem en el Kitchen Area. Què és el Kitchen Area? No és una altra cosa que una habitació on els dissenyadors reben als espectadors i als seus amics després de cada desfilada per al que feliciten, ja que després i darrere de cada col·lecció n'hi ha mesos durs de treball i així el feliciten i se suposa que es donen molts besos. D'ahir el seu nom, Kitchen Area, o l'àrea dels besos. Pérez i Pérez de Sala van rebre ahir molts besos, per exemple, Virtudes Langa per a Gabriel Seguí o també John Fit. Avui, per exemple, serà el torn de Jaime Piquer, també Siglo Cero, i tancarà la jornada el mateix Àlex Vidal. Així les coses, seran 38 dissenyadors que des d'ahir estan mostrant-nos el millor que saben fer pel que fa a la moda, i tot ser una de les edicions més austeres, amb poc pressupost i també amb la meitat de superfície. No falta l'espai per als nous dissenyadors o també, per exemple, la zona off. Enguany, i com a novetat, podran vostès comprar directament, gràcies al Dedal Showroom, les peces que els agraden d'esta passarel·la de la València Fashion Week, i podran fer-ho i parlar directament amb els dissenyadors. Gràcies, Sònia. Per cert, dir-los que demà ens acompanyarà en esta tertúlia el director de la Fashion Week, Àlex Vidal. Amb ell farem balanç d'esta edició de la passarel·la valenciana. Bé, els convidem ara a